¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Che, ja estem aquí, la quadrilla. Ei, som la Macarena. Això que no ho has vist mai, aquest programa, això, home, sí, segur que l'has vist moltes vegades, així interessats a fort. I tu què saps? És un concurs de les nostres coses, de la nostra cultura, la nostra gastronomia, les nostres festes, i com que ara de si no res, ja en sí, estem en falles, com aquell que diu, ja fa unes setmanes que tenim unes participacions en el programa molt especials. Hi ha molta rivalitat, ojo, però també molta germanor. Bueno, sí, més germanor que rivalitat, un poquet de tot. Avui tenim dos equipassos, avui per a participar, i tu què saps? Representacions de comissions falleres de primera categoria, estiguen en la que estiguen. Sí, senyor. Mireu quin quadro, mireu quin... Mira això, si serà bonico, la representació fallera de Gandia que tenim avui en el concurs. Així a la banda esquerra, en eixe polar de color roig, que veig que siguen el duo dinàmico. Bueno, el trio, perquè tenim una dama, afortunadament anava a dir, bueno, sí, sí, pa què vos anem a enganyar? Ells són, bueno, venen en representació d'una falla, escolta, muntó tradicional, i que fa un munt d'activitats, que és la Falla República Argentina. Ell és Vicent. Tu, Vicent, tu quina marxa portes? Jo la marxa... Pim-pam, la que, fet, la que no? Maneu, la que maneu. Correcte, en però en la falla que estàs un poc... Jo que estic... hi ha que muntar... Toca-li a Vicent, que hi ha que fer un concurs d'almorç... Vicent, això ho organitza ell. Nosaltres en la falla som una família, perquè som, per desgràcia som poquets, no? La nostra falla, la nostra comissió, però bueno, estem ahí intentant apoyar el que puguem tota la comissió perquè enguany pugui aixir les xiquetes i generar disfrutar i que s'ho passen el millor possible. Xavi, Vicent, i molt sentit, efectivament, una gran família, Falla República Argentina, molt bé. Ella és Maite, què tal Maite? Com va això? Bé. Estàs bé? Sí. Bé. I tu allà en la falla, com ho portes? Pues és una miqueta de tot, però la xica de pa casi tot, que dic jo. Pa casi tot. Delegada de llibret en guany i ha sigut reina dos anys seguits, en la meva filla. Molt bé, t'has encarregat del llibret, dius, en guany, una feinassa. Quatre anys, ja. Del llibret, anar tocant també, perquè... No, els comerciants també posen... És l'escriure i els diners també. I els diners també, que és molt important. Bé, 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 Maite. I ell és Paco. Què tal, Paco? Pues molt bé, m'he encontrat si passem-nos-ho bé i que s'ho passeu bé també a vosaltres. Molt bé. Tu tens algun càrrec així a... Jo soc el comodín de la falla. El Paco, comodín. Ves, Paco, Paco, treballi... La bolsa de... La bolsa. Bolsa de supermercat, de Mercadona, de Paco Porto, Paco, ves. Paco Dus, Paco sí, Puxa, sí. Paco Baixa. Jo soc el comodín. El comodín del públic. No diga comodín, diga Paco. Molt bé. Falla República Argentina contra... Falla Lluís Velda. Ladies and gentlemen, això és una rivalitat... O què? Hi ha bon rotllo entre les dues comissions? O... Sí. Sí, no? Sí. Ja, sempre hi ha una miqueta de pique, però sí. Un pique raonable. Una cosa que estiga ben entre barris. Ja, som veïnes que estem propet. Bon veïnat, no? Sí. Bon rotllo. Ella és Pàtria. Què tal, Pàtria? Molt bé. Molt bonic el blusó. Has vist? És el blusó oficial de la falla, pel que veig. Molt ben triat. Sí. Sí, molt bé, porta l'escut. Ah, no he dit res del polar, per cert. De la... no, a veure, no es pot comparar. No dic que no siga bonic el vostre polar. Són prendes diferents. Exactament. No, és la perxa, sobretot la perxa. I avisem per què se li ha fet d'un altre color. Perquè se t'ha descolorit una miqueta, no? Per el tamany, per el tamany. Jo crec que és la tinta. Fa l'efecte que és com si fora d'una rotongava. Igual des que és XL. Perdona, que estava en tu, Patri. No, molt bonic el blusó.
¿Y tú, qué haces en la falla? Quina... Ah, bueno, pues igual que ell, fent de todo. Yo soy delegada de Chaos, pero bueno, él es fent de todo. A lo que siga, estem, a todo. ¿Qué feu? Truqueu, básicamente, sí. El joc es el truc. El truc, el back, de jugar el truc. Back, sí. Back y limpia. Back y limpia y reback. Y reback. Y después, pues, fent de todo. Lo que faci falta, estem ahí a la falla, para lo que siga. Mel, com té que ser. I Pep, ¿qué pasa, Pep? Que ben rodejat, has vingut. Sí, senyor, avui estic molt ben acompanyat, veus? No em sap mal. Sí, senyor. Tu què fas en la falla? La meva feina és, pues, això, mira, relacions públiques, acabar les botelles, un xec, que no puc en la ginebra, tranquil, deixa-la, jo me l'acabaré, a rematar. Tu vas a rematar en ganes, que ja que... Això que ho arremate... Que ho arremate, Pep. Pep, que és que falta d'això? I després fa el que és relació pública. Molt important, en una comissió fallera, qui s'encarrega d'un treball tan important, què fa exactament el delegat de relacions públiques, què fa? Ai, què fa? Intentar enganyar a la gent. Però bé. Per a que participen. Sí, sí, clar, sempre va participar. Per a que posin quatre duros, o millor per a tindre una bona idea, per a fer un acte diferent. De tot, fa falta de tot. En una falla sempre fa falta de tot. Molt bé, molt bé. I espai, no deixeu la botelleta en un ditet perquè... Pep, aquí se l'acaba... Ah, no ho sabem, no ho sabem. Sí, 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 que bonico. I Dulce, la meva Dulce. Què tal, Dulce? Bé, així, amb el Joan un ratet. Ai, clar, passa-ho bé. Tu què fas a la falla, Dulce? Pues jo, pues, con tot, un poquet de tot, ajudant en lo que es puga i fent convoy, que al fi a la postre és lo que es tracta la falla. Serà probablement la paraula més bonica que tinguem en València, convoy. És meravellós, fer convoy, això és el més bonic del món. La granota, ixa, té alguna... És un... Un regal. Un deler que tens, un regal. Li vaig a posar-me, perquè és vega. Molt bé, no és un homenatge, no... No, no, res. Té res que veure, perfecte, molt bé. Che, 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 va, doncs anem allà, que així estem, que diu aquell. Va, doncs anem a les primeres preguntes, ja sabeu que ara anaven 6 per a cada equip, comença República Argentina. Ah, a Star estaven molt risueños. Ara ve l'hora de la veritat. No, a veure, són preguntes faciletes. Anem a la primera. Xicons, en quines altres comissions, primera pregunta, celebreu el sopar d'agermanament? Dic-li agermanament, dic-li germanor. Temps. En quines altres? En la falla Crist Rei. Falla Crist Rei. I en la falla... Elíptica. Elíptica. I per què? Doncs perquè som pràcticament el barrio i perteneixem... Estem la República, Crist Rei... I l'Elíptica pràcticament estem formeu un barri gran i fem eixe sopar. Molt bé, explica't, Vicent. Sí, senyor. Punt en fulles de llorer, efectivament, per a Vicent, en este primer encert. Segona pregunta. En quin any, a vos si recordeu en quin any, va ser fallera major Laura Barber Guerola? Ho saps tu, no? Penseu-ho, teniu una miqueta de temps, ara, pensar-ho. 2009. 2009. Dius així com... És esta xiqueta? Per exemple, que bonic. La nostra xiqueta. La vostra xiqueta, va ser el 2009. Home, clar que sí, clar. Molt bé, ho recordava, efectivament, Maite. Laura Barber, fallera major de l'any 2009. Hi ha alguna anècdota que recordeu d'aquell any? Alguna... no sé, algun... no? No, no és precís, tampoc. Vam passar un any molt bonico, això que t'ho puc dir jo. Un any molt bonico, molt bonico. Va ser un any especial? Molt bonico, sí. Sí, però pel fet que la xiqueta va ser fallera major. Efectivament. Sí, per la família i tot. I damunt de la nostra falla. Major de Gandia i aixa, doncs va ser un any. Això és molt bonico. Molt bonico. És el més gran per a una comissió? Sí. Un primer premi, si va acompanyat... Més que els premis. Més que el premi, encara. És un honor, això. És un honor. Sí, senyor. S'encén la festa, eh? Sí, senyor. Molt bé, tercera pregunta. Com li diuen... Esta la teniu molt complicada, eh? El president infantil de la vostra comissió. Temps. Va, va, liu. Hugo. Hugo Vera Rumbau. Rumbau, li diuen? Sí, Rumbau. De segon cognom, sí. Per part de pare. Molt bé. Hugo Vera Rumbau. Ho fa bé, el xiquillo. De categoria. És un artista. És un artista. Està desvanit. Que bonic és també, no? Començar a introduir-se en el món de la falla. L'any que ve vull ser jo. Infantil. T'ha passat un poc de la raó, Francisco. No, que no te sàpiga mal, que no te sàpiga mal. Quarta pregunta, diu, a més de la falla, quina altra afició que m'han dit que vol convertir en professió té Rosa Gemma Peiró, la vostra reina de la falla d'enguany 2015? S'ha de conèixer-la. És què? Pastissera. Pastissera. Es diu pastelera. Pastissera.
quan dius, pastís, no? I també fa pastes. Però conteu-me més coses. És una afició que ella té i vol dedicar-se professionalment a la... És una afició perquè vive de família i entonces la xiqueta damunt té gràcia i li agrada. Van dir que fa pastisseria creativa. Sí, les cupcakes, tot això, sí, té una pàgina i tot. Molt bé. A l'altre, quan vingueu de visita, digueu-li que em faça algun morit o alguna cosa que estigui bé, tampoc estaria mal. Molt bé. Rosa Gema, cariño. En fi, què t'ha de dir el tio? Lo que tu vulguis, lo que tu vulguis. Que siga grandet, que estos són menjabrets. Molt bé. Quinta pregunta. Sabeu dir el nom d'alguna de les madrines d'enguany de la falla vinguda a República Argentina, que òbviament és la vostra? Alguna de les madrines, sabeu totes, inclús? Jo sí. Ai, ai, va. I la jefa del llibret no vull que saber. Home, ho tenia controlat. Digues, Maite. A veure. A veure. Altea. Sí. Irene. Sí. Lorena. Sí. I Carmen. Muy bien. I els apellidos tot ho sap, però bueno. Bueno, si vols te dic algú, però tots no. Si puntua, si mos puntua més, sí. Sí que m'he de ser primer. Molt bé. Mira, i Pinyatel i Rumbau. Sí. És cosina germana del president infantil. Cosineta de Rumbau de Hugo Vera. Molt bé, molt bé. Frasquet, quin cognom també, Pinso. Bueno, hi ha cognoms molt coneguts, efectivament, en la falla i en el barri. Molt bé. La pregunta número 6 diu: quin miraculós article per a Pedri Greix s'anuncia el vostre curtmetratge faller anomenat Telebotiga? Va, Vicente. Això és la faixa president, la faixa màgica. És esta? Dicet efecte. Em van agarrar un dia tonto per fer això, bueno, bé. De Pedri 6 grams. Has perdut 6 grams? Sí, des d'entonces. Estic vegent este model. Esta era molt gran, Carina, és una gran... Una gran actriz per mi. Mostrant la... Va fer molt bé la xica. Faixa president. Faixa president. Que té virtuts per aprimar-se. Vet així, efectivament, com li està funcionant a Vicent. 6 grams diu que ha perdut i 6 encerts és el que teniu en aquesta primera ronda de preguntes. Che. I el que mos riguem? Valdrà tots els dies del món. Che, me caig, home. Fem plorar i tot. Va, anem allà. Falla Lluís Velda diu: quins dos premis va guanyar el vostre monument infantil el passat exercici faller, el de 2014. Això per començar, una pena anar a obrir un poc. Ho teniu clar? Sí. A veure. Ingenuity Gràcia i el primer premi. Correcte, molt bé, dos estupendos premis. Home, el primer no se'n val més i el d'Ingenuity Gràcia, ben dit, efectivament. La segona pregunta diu: qui són els protagonistes infantils de la vostra emissió fallera d'enguany? Què m'han dit que porta per títol La ciutat desencantada? Temps. La nostra reina de la falla infantil i el nostre president infantil, Blanca i Sergi. Blanca i Sergi, Sergi i Blanca. Anca també. Molt bé, molt bé. Ho van fer de lujo, mira-los ahí. Mira-los ahí. Ho van fer de lujo. En una imatge en plena actuació, perquè estem veient així, no? Sergi tirant-se les mans al cap, alguna... Que és el fill d'ell, és el fill de Pepe. És el seu fill. Se li nota la raça d'artista. Ara també es nota que millora la raça. Carinyo, t'ho dic. Home, no. Sí, home. El xiquet és molt boniquet. I la xiqueta, mireu-nos ahir, en els estudis de Ràdio Gandia, fent ahir l'emissió fallera. Quina tradició més bonica, de Gandia, lo de les emissions falleres. Muy bien. Tercera pregunta. Com li diuen al president de la vostra comissió? Igual està mirant-nos, igual si no ho digueu... Mira que si no ho diguem com a Iscandra, sí, ho veuràs tu. Ha vingut a acompanyar-vos? Està ahí fora, sí, sí, està ahí fora. Estic sentint alguna cosa. Ara mos en recordem molt. Espera't a veure què pense. A veure què li diuen. Òscar García, Escrivà. Òscar García i Escrivà, sí senyor, efectivament. Correcte, correcte. Tercera pregunta. Home, les primeres preguntes són de calfament, de coses de les seues falles, per passar un bon rato, i ens diuen, ai, doncs jo conec aquesta xiqueta, doncs aquest xic jo el conec. Aquesta cosa que té el... No, fèiem així de poble. Molt bé. Nomeneu altres dos comissions que compartiu enguany, que comparteixen amb vosaltres, la secció primera de les falles de Gandia. Quantes hem dit que heu de dir? Vinga, va, dos. En dos mos aconformem. Si sabeu totes, doncs totes. Beniopa. La tropa. I espera, i... Ja veurem. I Mercat. I Mercat. No, perdona, perdona, espera, que crec que ha baixat. I res de Corella. Eh? Ai, estàs marejant-me. No, no, jo no...
Escolta, jo no he menejat ni en la parpella. Jo no he dit res. Jo no he dit res. Beniop és correcte. I l'altra era... Mercat. Mercat, ahí está, claro. Es que m'has fet una cara que m'has dit... No, digo que la que tinc, no tinc... Es que m'has fet una cara que m'has dit... No, sí. Dudosa, dic, serà o no serà? Pues he embolicat. Sí, eh? He fet, sí. No vols despista, eh? Faig cara rara. Vols despista. Això és el que tenen els presentadors de concurs de quan en quan tenen que enredrar i fer una miqueta així en el bord. No, no, estava molt bé. Mercat, està la del Grau, Beniop hem dit i Carrer Major. Carrer Major, vale? Veus tu? A veure, sabeu quin, dir-nos quin és el personatge principal de la falla infantil d'enguany? Quin personatge? Wally. Buscant a Wally. Ah, és este el, sí, eh? Sí. El bossetet i efectivament el ninotet del mig és aquell Wally, que no sé si heu vist, sí, és un poc el... Pequeño Nicolás, però en versió... No, este és es més guapo, que este Nicolás. Templat, home. Este és es més guapo, per favor. Les ulleres i això. ¿Dónde está Wally? Que son aquellos contes que tienes que entre tanta multitud, con si estigueres en una mascleta, tienes que trobar a Wally, efectivamente. Molt bé. ¿Quién es el título de la obra de teatro que va a presentar amb orgull y molt de talent al Ligorio Ferrer? Temps. Por favor, el señor actor, que es actor. El señor actor, que es actor. ¿Eso? Míralo. Chico, no te la recortes. El títol de l'obra. No me'n recorde. Estic en un tremolor. Sí que mos havies deixat en un tremolor, eh? I com no se la sàpiga i que és l'actor principal... Estic en un tremolor. Efectivament, estic en un tremolor. Muy bien, muy bien. No me facis patir. Deixeu-me eh? Dir que tinc l'orgull que la meva germaneta Menxo va ser... la que va iniciar, per dir-ho així, l'estrena de l'obra. Sé de cine o no? Sí que te recordes, tu, Paco? Claro, tu estaves en l'elenco, també? La vam estrenar, clar, la vam estrenar nosaltres. Estrenar-ho vosaltres? Sí. Molt bé. O sigui, vaja, teniu una, obra de teatre. No, sí? La germana, la germana, la meva germana. La germana, menjo. Com si fora filla. Menjo, com si fora filla. Efectivament, 6 per a República Argentina, 6 per a Lluís Belda. Che, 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 això va més que meló. Anem a la segona ronda de preguntes. Va, ja la tenim preparada, va. Vols un cotxe de categoria? No és molt car. Vull dir, no és molt car, tot és car avui en dia, però escolta, tens que canviar-te de cotxe, el que jo te recomano, tu fes el que vull. Volkswagen. És menudet el Polo. És un cotxe menudet, tu has entrat a un Polo, és un cotxe molt, molt d'espai, i a més de les comoditats, el que té és sobretot la estabilitat d'un cotxe gran, perquè, home, és un Volkswagen, no diga seguretat, diga Volkswagen. Aporta més seguretat i li pots instal·lar, mireu, és un sistema de frenat automàtic en ciutat que va de categoria perquè t'ajuda a mantenir la distància de seguretat i frena automàticament en cas d'emergència. O sigui, on pots trobar Volkswagen en Gandia? Ja ho saps, el tenen els amics de Gandia Motors, que estan en Gran Via Castell de Bairén, número 30. Volkswagen. Vale, pues anem allà. Preguntes ara, ja sabeu com va la vaina. Ara es pregunta i qui no la sap hi ha possibilitat de rebot i així successivament. Comencem per República Argentina i la pregunta és... Antigament en Gandia, de quin color portaven el faixí els presidents de falla? Temps. Roig. Roig. Menos el president de la Junta Local Fallera, que el portava verd. Ah, collons. Pues... Resposta completa, resposta com així. Sí, senyor. Molt bé, molt bé. Alguna apreciació més vols fer de la evolució d'espècie? No, no, que t'ho ha dit. L'evolució ha sigut gran, no? La gent, el que portem avui és molt més còmode. Ah, bé, em va parar. I és molt més còmode. Em va parar. Aquella època se portaven aquells vestits que anomenes cucaratxa. Que sí, cucaratxa. Cucaratxa, no? Afortunadament això ja s'ha acabat. Molt bé, efectivament, de color roig. Muy bien. Ara es pregunta per a la falla en Lluís Valde i diu, en el sopar benèfic de les falles d'enguany, s'ha destinat la recaptació a dues entitats. Sabríeu anomenar almenys una d'elles? Temps? Si són les dues, més millor. Dulce, estàs per a tu? Per als xiquets del càncer. Preventari. A veure? El preventari. Sí? El preventari. Per les dues, tu dic les dues, sabeu les dues, iau. Una per als xiquets, o sigui, una associació és els xiquets del preventari, l'altra és xiquets amb càncer.
No, me digo no, no es correcto. No podemos donarla per bona porque no podemos donarla per bona. ¿Vosotros lo tenéis claro? Creguem que a Alma de Acero y a los chiques de autismo, la asociación de chiques de autismo. Efectivamente, Alma de Acero, que efectivamente ayuden y molt els chiques oncològics, val, pero la asociación concretamente es Alma de Acero, los moteros, sí. Molt bon cor, grans motors tenen les motos, però molt bon cor, efectivament. I a més, els familiars Asteas Afora, associació, perdó, de familiars de xiquets en autisme, efectivament, molt bé. Perfecte, pues encert per a la Falla República Argentina, que és qui te tornara en la tercera pregunta, que diu... me diuen també que després els diners de Alma de Acero ho han cedit a la Fundació Ronald McDonald, que sabeu que té una casa residència en València per a psiquets oncològics que pues durant un temps han d'estar pues fora de casa fent-se els tractaments i això, i així no poden estar les famílies. De veritat que he tingut ocasió de visitar-la algun any i a banda de posar-te els pèls de punta del treball que fan allí, en fi, realment és una fundació que fa un molt bon treball. Tercera pregunta, i diu, quina empresa hidroelèctrica abastia d'electricitat, òbviament, des de la comarca de l'Alcoià a diferents pobles de les Afores. Temps. La Unió Alcoyana. Sí, està el pantano de Baixa del Coll. La Unió Alcoyana. Molt, sí. Que, la Unió. Que, te puc dir encara... És més segur que això. Quan es va fundar. A la nostra Corea, sí. Encara queda un servidor de la Unió Alcoyana, que avui ja és d'Iberdrola, però encara posa allí. Unió Alcoyana. Encara posa allí el cartell Unió. Al costat, de una... no anem a fer propaganda. Da igual, està, se moi. Efectivament, la Unió Alcoyana era la que abastia d'electricitat, d'energia elèctrica, a Gandia, efectivament, i a diferents pobles de les Afores, molt bé. I al barri de Corea, que tant ha reivindicat la llum històricament de tota la vida Déu, efectivament. Pregunta per a Lluís Belda, diu, heu de dir el nom de tres municipis de les Afores pels quals discorre el riu Serpis. Temps. Que digueu tres pobles de les Afores pels quals discorre el riu Serpis, ja mos va bé. Almoines, Real de Gandia, i Gandia, o Potries. O Beniarjó. Ja més cap al naixement tindríem... Villalonga, efectivament. Ja està, tots. Molt bé. No sé si el Real estaria... Toca terme del Real? Per l'altra banda. Sí, toca terme del Real, ahir, no sé, tindríem el dubte. Això ho tindríem que negociar-ho. No sé, hi ha dubtes en quant al tema del Real, però vaja, la resta els has contestat fenomenal. Beniflà també. Sí. Efectivament, molt bé. Pregunta per a la Falla República Argentina, diu, a més del pregó i la crida, quin altre acte faller es celebra ixe mateix dia? Temps. El ball de gala. Molt bé, és un acte molt bonic. Uh-huh. El ball de gala, efectivament. Si tens una imatge d'aixe ball que us participat, Maite, el ball de gala. Sí, dues vegades com a reina de falla i les altres sempre vas tu xerxes a acompanyar. M'agrada acompanyar. Molt bé. Què t'agrada ballar? No, m'agrada mirar. Bueno, no digues així, no? Digues una mentida no, de vez en quan? Sí que li agrada allà. No, sí que li agrada allà. Ella el que és, que se senta allí i el que fa és mirar. De vez en quan digues una mentireta o alguna cosa, no passa res. No. Claro. Mira, a mi també em passa, no sóc de ballar, sóc de sentar-me en la caïra i mirar. Mira, no t'ho faig així, no? Sí, molt bé. Ball de gala. Igual ball de gala, però ella va a mirar. Molt bé. Pregunta número 6. Quina bandera lluís al llarg de la banda de les falleres majors de Gandia? La de la Comunitat Valenciana. Que és la? La senyera. Senyera, efectivament. Molt bé. Nostra senyera, efectivament. Correcte. Estem veient així. Ahí està. Una imatge en què es veu clarament que la banda de fallera major de Gandia, major i la infantil, porten una senyera. Molt bé. Per a la Falla República Argentina, quin va ser el primer hotel que es va construir a la platja de Gandia? Temps. Deixa tu. En l'hotel Bairen. Per què? Perquè n'hi havia obres.
Això s'ha revisat. La resposta correcta és perquè n'hi havia obrers. No, necessitat que tinguem un dia de Mireu quina imatge més especial, més singular, en el que se pot observar, a més, un contrast, en fi, extraordinari. Com l'any 1960 l'Hotel Bairen pràcticament era de lo poquet que n'hi havia en primera fila i que aquell any va caure en una nevaca el 10, efectivament. Jo crec que va ser antes del 60, eh? Antes del 60? Jo crec que sí. Així m'apunten que és febrer de 1960. Un esdeveniment climàtic històric, però pot ser que no... Jo crec que hi hagi algun error i que no siga correcte, però... Escolta, agarra aire, la nevada que va caure, eh? No sé si va ser el 60, però hi ha un pam de neu, eh? Vull dir, una imatge molt bonica. Recuperar aquestes imatges també així en blanc i negre... Era de dues estrelles, en 11, dos. Imagina't. Sí, ara són quatre. Ha anat creixent. Ara després mos jugarem a algun spa, també. Som col·laboradors, també, eh? L'Hotel Bairen del nostre programa, cosa que els agraïm i molt. A veure, atenció, es pregunta per a Lluís Valda. I ja que estem en la platja, sabríeu dir-nos quina platja de la Safor té reminiscències italianes? Tens. Ahí lo dejo. Italianes. Sí. Quina platja de la Safor, en el seu nom, evidentment, té... La platja de Venècia. Ah, o sea, ha caigut contra el amic. Sí que ha estat artista, eh? Sí que ha estat artista. Molt bé, Pep. Ese José. Efectivament. Efectivament, en el seu nom evoca esta bonica localitat italiana. Ell no sap la cançó de Venècia. No caia jo. Ara cantes. 11 República Argentina, 9 Lluís Valda. Voldries tu recordar-la, Vicent? Per xar-se una bursa. En un alarde sinfònic, sense parangó en la història de la televisió mundial, Vicent va recordar la cançó de Venècia per a tots vostres. Jo la recordo molt mal, eh? Bueno, volte, torpament. Cantar per Charles Aznavour, que la cantarà allà. Cantada per la mar. Correcte. És una cançó del nostre amic Jaume Pérez. Jaume Pérez. Jaume Pérez. Sí. Però no vas a cantar-la? Feta, un... Arranca, Vicente. Venècia, Venècia, eres besada per la mar. Venècia, Venècia... Eres tan dolça... No me'n recordo més. Molt ben aplomat, sí senyor, sí senyor. Estic aborronat. Vicente, estic aborronat. Deixa algun puntet més, eh? Home, efectivament, ho tindrem en compte, el jurat ho tindrà en compte en el resultat final. Que això triomfava en el Lukaku, una barbaritat. No, perdona. No, tu estàs dient-me, tu també has anat a Lukaku. Pepe, tu també has anat a Lukaku. Anem tenint una edat, ja. El Lukaku, se'n recordeu? Lukaku Dancing. Això era molt gran. Era l'únic que n'hi havia? Bueno, d'estiu. D'hivern tenies la Chesmil, també. Bueno, i moltes. La Pampols. Bueno, bé, mà que som majors. Va fer una pausa i ara seguim. Va, tira-li. Mira quines ulleres m'he fet. De categoria, a on, els meus amics de Vision Audio, a on estan? Si vols canviar-te d'ulleres, o vols mirar, ara per exemple, ara en fa anys va de categoria ulleres de sol, va de meravella, per a la mascleta, vulguis que no se dormi igual, i ja pel matí, ja pam, te poses les ulleres de sol, i tens descomptes del 35 fins al 50%. Ojo, bones marques, vull dir, mira, tinc així, Prada, Gucci, Carrera, Ray-Ban, mira, aquestes són Emporio Armani de categoria. A més, aprofita de grans descomptes que tenen en totes les ulleres de sol de la seva exposició. Estan en Benissuai, número 2 de Gandia, i en el carrer La Verge, número 23, del Grau de Gandia. Precisament, mireu bé, perquè ara el que arriba és reconeixes el teu poble. Esteu preparats? Apareix la imatge i no se pot apretar encara fins que jo no diga temps, i llavors, quan pam, se diu el poble de la Safor, que és, a vos si el reconegueu. Vinga, va, mans fora, va. Val fins que jo no diga temps. No menegeu les mans. No menegeu les mans. No menegeu res. Les mans. A veure, Vicente, les mans. Te veig allò. Te baixa les mans. Caram, quin dia més núvols. Això està tocat de l'ala. Temps! Tac!
Vale. Venia po. Benirredrà. Benirredrà. Què heu reconegut? Pues tot, el principi tot, ja. Tot. La guarderia. Tot. Tot. La guarderia. Sant Antoni. Tot, tot, tot. Molt bé. Benirredrà, correcte. Pum, per a la falla de Lluís Belda. Està la cosa competida, eh? Està la cosa ahí molt igualada. Si tornes a apretar més, em tinc el cap. A veure si sabeu quin és. A veure si sabeu quin és, va. Dale quan jo diga temps. Ah, pues sí te mare. Jo crec que este no va, eh? Daimús, la platja de Daimús. Daimús, la platja de Daimús, no és correcte, rebot. Guardamar de la Safor. Guardamar de la Safor, ben dit, Vicent, efectivament. A veure per teu, a veure si va. No tinc pressa. Sí, ja. No, però no tinc pressa. Molt bé. Ai, no, no, era un tercer poble, una bonica localitat de la Safor. Què és esta? La mateixa. És la mateixa? No, ara no, ara no, ara no. Sí. Protesteu. Temps! Caram. Que no sé ja. Quina mà més ràpida que té Patri. Raquel? Rafael Cofer. Rafael Cofer? Has festejat en Rafael Cofer? No, jo no. No? Mai. No mai? Sempre he festejat en cap dia. Ah, molt bé, correcte. Tens amistats o algo per allí? No, ho ha dit José. Està en el botó. Amigo. Tu sí que has patrullat allà. Ella ha festejat allà. Rafael Cofer, efectivament, és la resposta correcta. Rafael Cofer. Com està el marcador? Més apurat o més apretat? Impossible. 12 punts per República Argentina, 11 punts per a Lluís Belda. Estem ahí. Les espales en tot lo alto perquè ara arriba la fase final. Un soparet o un dinaret de menjar sa i autèntic a la brasa. T'agrada el menjar a la brasa? Jo soc fan. Unes costelletes a la brasa, mare, un pollastret a la brasa de categories menudets, igual una hamburguesa. Brasapan, on estan? En el centre comercial La Vital. Tenen a més un menú kits. Aneu a les més menudets, és més baratet i va de categoria. Que vos agrada el cine? Voleu anar a La Vital al cine de dilluns a divendres? Tens el sopar, la beguda i l'entrar al cine, 12,95. Menjar-se i autèntic, de qualitat i a la brasa. Brasapan, en el centre comercial La Vital. Anem a la final, que també rima. Val, fins que jo no tinga temps, no s'hi val menjar les mans, així que sort per als dos equips, va de bo. A veure. Enguany, falles de secció tercera. Encara no he fet la pregunta, vale? Que no, és perquè aneu pensant, perquè aneu ubicant-me. Falles de secció tercera d'enguany. Quantes temps? Són? Cinc. Cinc? Vull pescar? Líptica? Colapia? Mosquit? Serpis? Cinc, correcte, molt bé, ben dit. Molt bé, Maite, efectivament, cinc. A fin de la final sempre hi ha aquella tensió, aquella cosa. Va, segona pregunta, vinga, va. A veure, jo vos diré tres paraules. Boniques, tres paraules. I ara vos diré la cosa. Les paraules són assut, un assut, molt valenciana paraula, mora. Sèquia, tira-li, més mora encara. I aqueducte. Assut, sèquia i aqueducte. Què tenen en comú, temps? República Argentina. Transportar l'àvia. Transportar l'àvia, sí senyor, molt bé. Sí senyor, ràpid, està Vicent, efectivament. Transporten àvia. Sí, sèquia, l'assut i l'aqueducte. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Che. Pregunta número 3. En un marge d'error de 3 amunt o 3 avall? O sigui, donaríem un d'això, un marge de 3 amunt o 3 avall.
Vale, vale. Vos parle de comissions de Falles de Gandia que s'han presentat al premi de Comissió Fallera, temps. Lluisbelda, quantes? Tres falles, m'has dit. No, no, no. En un error total, de tres. Total. En un error de tres, tres amunt o tres avall, ne són quantes? Pues crec que són, a veure, de nou. Caram, sí, sí, efectivament. Són de nou, són de nou. Són de nou. Bueno, me diuen que 18, però que finalment no sé quina comissió no es va poder presentar. O sea, que 18 o 19, que són les que se varen presentar, és correcte. Hi havia un marge d'error de 3, però efectivament, l'heu encertat. Sí, senyora. Bueno, ho sabíeu, que punyetes. A veure, uns premis. Teniu que dir el nom d'uns premis. Uns premis que s'atorguen en una gala de les Falles de Gandia, una gala de curtmetratges. Temps. República. Premis? Uns premis? Sí, quins premis? El nom d'aquests premis són els premis? Els premis de curtmetratge, els premis literaris... No, no. No? Com se diuen aquests premis? Però és... El premi del millor... Però què has preguntat? Com s'anomenen els premis que s'atorguen en la gala de curtmetratges de les Falles de Gandia? Aquesta és la pregunta. No? La mostra. No? El millor actor, millor actriu... Aquests premis... que distingueixen efectivament premis FEDE. És sí. Coneguts com premis FEDE, igual que dir el Goya, igual que dir els Òscar. Lo més graciós és que jo ho vaig fer jo. Toca't el Nicolás. No, no, tu tens la idea, Paco, París és la idea. No, no, el molde el vaig fer. El molde el vaig fer. El molde el vaig fer jo. Tu estàs pa que el mate. Home, a mi és després de Bruno. Premi FEDE. El vaig fer el molde. Premi, claro. Ja, és que no sabia com dir-ho, és que... La recompensa. El FEDE, sí. Que com dius, clar, com dius que... Com preguntes per el Goya o per l'Oscar... Per la ràdio, Ràdio Gandia. Oso de Berlín. Ràdio Gandia, el professional de tots. Un altre dia tornarem a fer, a veure com la fem perquè s'entenc. O perquè no sé com... Jo ho explicaré millor. Vale, pregunta número 5. A veure. El dia de la crida, vale, el dia de la crida, el dia de la crida hi havia la Fallera Major de Gandia, òbviament, si no, no hi ha crida, no? Allà el Major de Gandia, el dia de la crida, el traje de quin color, temps? Ostres! Lluisbelda, quin color? Quin color era? Era gris en les flors rosa. Correcte. Gris, gris fosc, efectivament. Quasi tan fosc que negre, un gris cendra, realment molt intens, efectivament. I les floretes de color rosa, com esteu veient-les, molt bé, cara. Caram, si sabeu de falles, és que això de la final és una emoció bàrbara, eh? So. Segons resa o diu la dita popular d'Esporràs de gener, quin és el primer temps? Ah, tiso? República? El de? El de Potries. El de Potries, no és correcte, rebot? Beniopa. Beniopa, correcte. D'Esporràs de gener, Beniopa és el primer. Efectivament, així na fa la dita popular. Ben dit. Punt per a Lluisbelda, pregunta número 7, diu. Beniopa, sí, Beniopa. La tropa. A veure, la Fallera Major de Gandia, val? Fallera Major de Gandia té un acord d'honor. Té un acord d'honor de quantes falleres té? Pública. 8 falleres. Efectivament, molt ben dit, Maite. Caram, i no volia vindre, Maite. I no volia vindre. No vas a vindre. Maite, m'ha estressat estudiant el programa. Com que és la delegada del llibret, se ho sabria tot. I això que en el ball ella s'assenta per mirar. Caram, vos. Sí, sí. Molt bé. 8 falleres, molt bé. Componen la cor d'honor de la Fallera Major de Gandia. A veure, poc de memòria, no, de no fa tant de temps. A veure com ho pregunta això. A veure, us ubiquem en el Centre Comercial La Vital, val? Centre Comercial La Vital. Val que enfront hi ha un hipermercat. Com se dia abans? Temps. Recordeu? Lluisbelda. Com se dia abans? Calla que sí, m'he quedat el Continente. Continente. M'ha quedat en lapsus. Anava a dir-ho. Continente. Què passa dient el Continente, que després va vindre estos del... de l'altre, que... Bueno, estos altres... Sí. Això, poseu algun duro, també, sí, que no està malament. És de veres, eh? És la mateixa empresa? Ah, que se fusionaren o algo? Pues a mi això, quan cantaven en la ràdio, Continente, això m'agradava. És francès i la mateixa empresa. Ara no és igual. Continente molava més.
A ver, pregunta número 9. Pregunta número 9, a ver. Parle de una exposición. Parle de una exposición que ya al Museo. Digo, ¿qué sabes? Que no sé cómo preguntar esta. Una exposición al Museo Faller, dedicado a un elemento muy importante de las comisiones Falleres. ¿Quin temps? Coram. ¿Quin? Pero ni no tiene dudas. No, es correcto. El. Del llibret. Del llibret, efectivament, Maite. Posició del llibret fins al dia 29. Clara, a més sento la delegada del llibret, ben bé que te ho sabies. Exposició fins al dia 29 de març en el Museu Faller, una exposició, ja dic també, un recorregut sentimental, per què no dir-ho també, per la història dels llibrets de Falla. Correcte. Pues me queda l'última pregunta, i si na què va, tira-li. Ojo al dato. Va, la cosa va, el marcador va. 16 per a República Argentina, 15 per a Lluís Belda. Vol dir-se que tant una pregunta com queda, pot haver un empat tècnic i encara tindrien que fer una altra pregunta? Vale, pues molt bé. Pues, o, si l'encerta Lluís Belda tenim empat, no és això? I si l'encerta República Argentina, són ells els que guanyen. Així que atenció. Va, ho heu fet molt bé els dos, eh? Firmeu un empat? No? No, hasta el final. No. Que complicat. Que no, és que no sé com dir-ho, perquè en el moment que digui una pista ja sabreu de seguida qui és, pot ser. Vale. Nom d'un president de la Junta Local. Però no he dit què. Vale, no s'hi val, val? Vale, què ets ahir? Un moment. Ah, no s'hi val. No, no s'hi val. No, no, és un president de la Junta Local que porta el curs de cartells, temps. Caram. Merda. República. Tomàs Femenia. Tomàs Femenia, efectivament. Ho sabíeu també? Clar, segur que sí. Però és que hi ha preguntes que com les dues ho sabeu, la manera de preguntar no sé com fer-ho a volta, perquè en el moment que dóna pistes ja ho sabeu. Efectivament, estem parlant del gran Tomàs Femenia. Vera guanyat, qui vera guanyat, el resultat seria el mateix, i és que heu quedat de categoria internacional en Fulles de Llorer. Però el marcador ha quedat per la mínima, quasi per la mínima, 17 per a la República Argentina, 15 per a Lluís Belda. Jo vos dono aquest aplaudiment i el públic sencer també, perquè ho heu fet extraordinàriament bé. Che, que bé que m'ho passa més en les comissions falleres. De meravella. Els premis que fem? Anem repartint-los, no? Vinga, doncs va, anem a jugar, a veure quins premis mos toquen. Va, tira-li el cartell, el panell. República Argentina, comenceu. B4. Vale. Ah, bueno, no. De mi clínica dental, ya tenemos uno. Un altre, República. ¿Tú? Pues C6. C6. Ah, perfum d'aromes, un clàssic també. Lluís Belda. D2. El teler de les germanies, un balde de descompte. Caram, no m'hi veig estar. República. A4. A4. El parell d'ulleres de Visió Àudio. I una altra vos falta. F4. Ahí està. Més ulleres. Ah, pues. Lluís Belda. E7. A veure, E7. La botella de Casalla. Hombre, la botelleta. La de tequila i no sé què. La de Casalla. Tequila en xocolata. És un clàssic, sí senyor. Tequila en xocolata? Apue! ¡Ah, pues! Això estava. Quan ara la despertava, això era millor. Manuel Bate, repite. República Argentina.
Tírali. Digues, digues. No, tu papa. Tu bonica, tu. Uf, pues la G7. A veure G7. La mítica cistilla de Expo Prado. Muy bien, una tres. Ay, pues A7. El tema es ahí, es cantonet. Sí. Mira, que ya tens ahí para maquillarte. Nova spa. Nova spa. Lluís Valda. A1. Claro. Bufanda fallera. De Trini Boscà. Ah, mira, una bufandeta fallera. O si fa bon estar, estes falles. Ah, espera, falta sí, la bufanda, que bo sí. Seria. Però bueno, sempre va bé, sobretot per les nits i això. E2. E2. Ah, Teler de les Germanies, ja teniu 20 euros de descuento, no? O és un 10%. Ah, un 10%. Ah, un 10%. Ah, pensava que era 10 euros. 10%. Vinga, va, un altre. B6. B, m'has dit, de Barcelona? B, de Barcelona. Sí, el fixeu del mitjanet, eh? Això fa un sopar. Pel divendres. Pel divendres, ja l'estic. Vinga, va. Lluís Velda. Trieu. F5. Ah, ué! Ja teniu un 20. 10%, si aneu sumant-lo tot. Ja teniu un 20? Sumant? No, ja teniu un 20? No, que us ho regalen. I això és de la falla. Argentina. Sí, és de la falla. Sí, digues tot rapo. G1. Sí. Sí, és perfumet. I un altre, vos falta? Sí. Vosaltres? Sí. E1. Bueno, sí, al final, jo el que dic, no sé si era de baix. Lluís Velda. Me'n fan un 80. G4. Va, que ahí està. Pobre, va. Pobre, es papi. Sopar, eh? No, això no el canviem. Pepe, no cal que vingui al sopar o com està això? No, vale. Pepe, con l'Areño i ella. Pepe, tu no volies papes? Te regalem les papes i tu me lo dius. Ho hem passat especial, che, especial. Moltes gràcies, un abraç per a les vostres comissions i que vagi molt bé. Bones palles a tots. A vosaltres. I a vosaltres. Pues més així, i tu què saps, a te les saps a fort. Au, adeu, aplaudiment, aplaudiment per a esta quadrilla. Que ho han fet molt bé. Especial. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.